Doncs seguim i ho fem com fem habitualment, connectant amb l'Institut de Ciències del Mar, en aquestes trobades, en aquestes converses que sovint ens serveixen per, des del món de la investigació, entendre el món en el que vivim. I avui volem referenciar un informe, el tercer informe. De fet, els dos primers varen passar pràcticament desapercebuts i el tercer ha estat definitiu. Un informe que exigeix de manera dràstica la baixada d'emissions del CO2 a l'atmosfera. Un informe que ara fa uns dies d'alguna manera provocava una manifestació, una reivindicació del món de la ciència, poc donat precisament a reivindicar-se, poc donat precisament a manifestar-se i que ha posat de manifest la situació de gravetat a la que vivim arreu del planeta. Volem entendre i volem conèixer aquest informe i per això saludem a en Carles Pellejero, que és investigador de l'ICREA i, a més, de l'Institut de Ciències del Mar. Carles, molt bona tarda i benvingut. Hola, bona tarda. I moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. I també a l'Imma Ventallol, que és directora de serveis de l'Oficina de Canvi Climàtic i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Barcelona. Imma, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. Irma. Irma, sí senyora. No Imma, sinó Irma. M'acostuma a passar, però el meu nom és Irma. I Pelejero, una L, també. Molt bé. Pelejero, com el Raimon Pelejero, també el cantant, igual. Ell va amb una G, però... Doncs un cop hem... Jo com Irma la Dulce. Un cop hem renombrat a tots, si us sembla, comencem aquesta xerrada que, si em permeteu, jo crec que s'hauria de contextualitzar aquest darrer informe i sobretot marcar diferències respecte als dos primers, perquè realment penso ha marcat un punt d'inflexió, no, Carles? Sí, de fet, a veure, aquests informes ja fa... O sigui, ara, diguem, normalment són trilogies, però ja fa molts anys que surten. Van començar... De fet, l'organisme que és l'IPCC, que és aquest organisme creat per l'ONU, no? El Panell Intergovernamental sobre Canvi Climàtic, neix el 1988 i des de llavors comencen a fer informes, el 1990 el primer, i després n'han fet més, i aquest últim és el sisè. Llavors, normalment cada informe n'hi ha més entremig, d'específics, però d'aquests grans són grans recopilacions de tota la recerca, tots els avenços científics que es fan relacionats amb el clima. Llavors, aquest últim és el sisè i té 3 parts, 2 de les quals, el que comentaves, que ja van sortir, una va sortir a l'agost, plenes vacances, i va tenir poc ressò, i l'altra va sortir just quan va començar la invasió a Ucraïna i també no va tenir gens de ressò. I aquest últim, que és el que toca més la part de mitigació. O sigui, el primer de tots és més la ciència bàsica, que sobretot et diu allà bàsicament com s'està escalfant el planeta, el nivell del mar, tot això que ja sabem i que normalment venim dient sempre el mateix, des de fa 30 o 32 anys. I el segon és més temes d'impacte i aquest últim és la mitigació, o sigui, maneres d'intentar evitar aquest escalfament i bàsicament es tracta de reduir diòxid de carboni. El que passa que és veritat que els científics estem ja desesperats, ja no sabem com enviar aquest missatge. Després de 35 anys s'ha fet ben poc i per això últimament els científics ja estan llançant-se al carrer, a fer manifestacions, tallar trànsit, tirar pintura a les escales del Congrés, el que calgui, per fer arribar aquest missatge i a veure si d'una vegada es fa alguna. Una frase, l'acaba de dir ara, amb 35 anys s'ha fet ben poc i ara pretenem fer el que no s'ha fet en 35 anys. Què s'ha de fer? És a dir, què és immediat, urgent i que no pot esperar-se ni un dia més, què hem de fer des de la societat, des de les administracions també, ara en parlarem, per mitigar aquest canvi climàtic? A veure, d'entrada, el més bàsic és reduir emissions. O sigui, la corba de les emissions, la quantitat de CO2, sobretot, que anem emetent a l'atmosfera, segueix creixent. Llavors, des de l'últim informe, l'última trilogia, o sigui, el 5è gran informe que es va fer el 2013-2014, va donar peu a l'Acord de París, 2015, i allà es va quedar molt clar que no podíem seguir emetent CO2, de manera que el que s'intentava evitar és que sobretot la temperatura global del planeta a poder ser no passés d'1,5 graus, però potser fins a 2 graus s'acceptava, diguem. 1,5 ja és bastant i 2 ja és el límit. Però tal com anem, si seguim igual, arribarem probablement a 3 graus d'escalfament, com a mínim. Llavors,
el primer que s'ha de fer, i el més important, és trobar mecanismes per anar emetent cada vegada menys CO2. Llavors, el que diu aquest informe és que ara ja hem de córrer. Si haguéssim començat fa 30 anys a anar tirant enrere, no, i anar emetent menys, doncs haguéssim hagut de fer un canvi molt més gradual, però ara, com que hem seguit emetent, doncs es diu que d'aquí a 2030 hauríem de deixar d'emetre cada any un 5% de les emissions actuals de CO2. I això, perquè us feu una idea, és, diguem que amb la pandèmia va baixar precisament les emissions de CO2 un 5%. Després ara ja han tornat a pujar, o sigui, no vam aprendre gaire, diguem. Però aquest 5%, equivalent al de la pandèmia, hauria de donar-se en els propers anys fins a 2030 cada any un 5%. Perquè veieu la magnitud del canvi. I això no vol dir que ens haguem de tancar a les cases o a les cavernes, diguem, però el que vol dir és que s'han de fer moltes accions complementàries des de moltes bandes per emetre molt menys CO2. Ara en parlarem de tancar-nos a les cases o a les cavernes, que potser sí ho hauríem de fer. Ens vam confinar i vam teletreballar. Però bé, això jo crec que és una qüestió que, si li sembla, treballarem o preguntarem més endavant. Abans vull preguntar-li a l'Irma, clar, davant d'aquesta crisi, davant d'aquesta alarma, d'aquesta situació, primer de tot, què s'està fent des d'un ajuntament com el de Barcelona, no? Que al cap i a la fi és el cap i casal? Estic d'acord que amb tot el que s'ha dit, no? També en relació a l'informe, no? Que és ara o mai, no? Els científics porten moltíssims anys informant-nos, des de la IPCC, 35 anys, però és que abans ja ens ho venien dient, no? Des de 1800 i pico, que ja se sap que el CO2 provoca l'escalfament, no? Llavors, des de l'Ajuntament també portem molts anys treballant-hi. Des del 1999 ja teníem el pla que li dèiem Pla de Millora Energètica de la Ciutat, no? Que parlava sobre eficiències renovables ja, el 1999. I a partir d'aquí hem anat intensificant la lluita contra el canvi climàtic. No? Estic d'acord amb el Carles que ens urgeix actuar en la mitigació, però també voldria destacar que actuar en l'adaptació també s'ha de fer de manera paral·lela i complementària. A l'adaptació em refereixo a anar-nos preparant per aquests canvis que ja estem observant. No? Doncs potser hem de fer actuacions a les platges per evitar inundacions o potser hem de posar més verd a la ciutat per adaptar-nos a la calor que ja ens està venint, ja no és una cosa de futur, ja ens està passant ara mateix, no? I tot això. Llavors, ara mateix els objectius que tenim a la ciutat de Barcelona són reduir les emissions un 50% del 1992 al 2030, alineat amb els objectius que hi havia a París en el seu dia, no? I ser neutres en carboni el 2050. I per això doncs, el que estem treballant, i estem treballant, però encara hem de treballar més, diguéssim, doncs el que hem de fer, per un costat, és treure cotxes de la ciutat en el sentit de reduir les necessitats de mobilitat en vehicle privat. No? Hem de multiplicar per 5 l'energia solar i per això donem tot un seguit d'ajudes i facilitacions i programes tant a cobertes que puguin ser més industrials com a cobertes més residencials, fins i tot renovables en l'espai públic. Estem fent proves pilots fins i tot a posar renovables als paviments. No? També una assignatura pendent que tenim a la ciutat, que estem fent moltes coses però que ens falten fer moltes més encara, és la rehabilitació energètica. No? Penseu que tenim un parc edificatori a la ciutat relativament antic i, per tant, hem de continuar rehabilitant els edificis. No? L'objectiu que tenim ara mateix és d'aquí al 2030 rehabilitar un 20% dels edificis que tenen més de 40 anys, que són aquells que sabem que tenen més demanda energètica. No? I doncs, totes les mesures que poden acompanyar això. No? Si necessites reduir el consum de combustibles fòssils dels vehicles, doncs has de millorar el transport públic, has de fer més carrils bicis, has de fer els camins més agradables perquè puguis anar a peu, has de fomentar el teletreball. No? Si vols rehabilitar, doncs has de donar ajuts a sobretot aquelles persones també més vulnerables al canvi climàtic perquè ho puguin fer, etc. Això és una mica el que estem fent en quant a mitigació. En quant a adaptació també fem coses com augmentar la superfície de verd, intentar reduir el consum d'aigua. També hem de parlar molt del tema de justícia climàtica. No? Tenim un 24% de pobresa energètica a Barcelona i, per tant, hem de fer mesures per reduir aquest percentatge que és molt, molt elevat. I després hem de fer tot d'accions també d'implicació ciutadana, no? Perquè la lluita contra el canvi climàtic no la poden fer les indústries soles, ni l'administració sola, ni els científics sols, vull dir que ho hem de fer entre tots. Llavors, també hem de facilitar que la gent també pugui actuar i que s'assumi a aquest carro. Aquí hi ha un tema important i l'apuntava ara al final, i és
perquè, és a dir, és evident que el ciutadà ha de canviar, però també és evident que d'aquesta petjada el ciutadà n'és responsable d'una part. Hi ha una altra part que es diu indústria, que també és molt responsable. O, si em permeteu, hi ha una part molt important que es diu transport marítim, del qual també n'és molt responsable. Però, Carles, per què és tan important la mobilitat? És a dir, no sé si és un mantra o realment és que és peça clau per arribar a baixar aquesta corba d'emissions de CO2. Sí, és clau. A veure, el transport és una de les parts més importants. Vull dir, el transport, la crema de benzina de petroli és, jo crec, de les coses més absurdes que hi ha. O sigui, pensem, per tenir una idea gràfica, o sigui, el petroli és un producte que va trigar molts milions a fer-se. O sigui, la natura el va fer. Normalment el petroli que obtenim és de fa 100-200 milions d'anys i una cosa molt preuada, diguem, no? Llavors, el fet que l'estiguem cremant és molt absurd. O sigui, el petroli s'hauria de gastar exclusivament per fer productes químics, productes farmacèutics, materials, aquest tipus de coses sí que hauríem de gastar per això. Però cremar-lo així senzillament és una cosa que fa anys, potser, quan va començar la revolució industrial i això, doncs es podia tolerar, però avui en dia és com si agafessis per escalfar-te quadres del Museu Nacional d'Art de Catalunya, no? Per exemple, que comencis a cremar quadres per escalfar-te. O sigui, és una absurditat tremenda, no? Llavors, el que s'ha de fer és, sobretot, fer una transició cap a altres maneres de transport, altres energies. Llavors, evidentment, aquí l'informe aquest fa molta èmfasi en l'electrificació del transport, no? Llavors, aquí hi ha molt de paper, no? I, sobretot, clar, avui en dia el cotxe elèctric, diguem, no, és més car un cotxe elèctric que un cotxe tèrmic, llavors, per tant, no tothom s'ho pot permetre. Una de les coses que surten a l'informe i es constata, és una notícia positiva, diguem, és que el preu, per exemple, de les bateries de cotxe doncs, ha anat baixant moltíssim, o sigui, des que van començar a vendre's, diguem, fa 10 anys o així, ja era molt més cara, i avui en dia, doncs, de fet, últimament es deia, fa uns anys, que segurament d'aquí 3-4 anys potser s'equipararien els preus d'un vehicle elèctric, un de tèrmic, precisament perquè les bateries estaven caient tant de preu, no? El que passa és que també per temes geopolítics i això doncs no és tan obvi, i ara últimament, i això no surt a l'informe, però ja es comença a veure una tendència a augmentar un altre cop el preu del liti. I en aquest sentit, doncs, potser no serà veritat que d'aquí 2 o 3 anys només ja tindrem cotxes que ens sortirà quasi bé igual de comprar-ne un que l'altre, no? Llavors, són cosetes que s'han de tenir en compte, A l'hora de, per exemple, les bateries de cotxe també tenen altres elements químics, com el cobalt, el níquel, etc., que no són molt obvis d'aconseguir. El cobalt sabem que hi ha un problema perquè normalment gran part d'ell s'extreu del Congo i allà hi ha un problema social perquè hi ha l'explotació infantil, les mines de cobalt. I llavors, doncs, es tendeix, per exemple, es va començar a tendir a mirar de posar-hi més níquel i menys cobalt a les bateries de liti. Però ara el que ha passat, és un gran exemple del que pot passar amb la geopolítica, doncs amb la guerra aquesta de la invasió d'Ucraïna, hi ha hagut un problema perquè un dels majors productors de níquel és Rússia i, per tant, ara també està pujant el preu del níquel. Llavors, potser s'haurà de buscar una alternativa. Llavors, en aquest sentit, és molt important seguir la tecnologia també, com vagin evolucionant. O sigui, és important que es faci recerca sobre noves bateries. I en aquest sentit, per exemple, des de Catalunya, des de l'Institut de Ciències de Materials, per exemple, s'està fent recerca en bateries de sodi que sembla que van bastant endavant. De fet, diria que ja hi ha una empresa xinesa, la CATL, que s'està comercialitzant o que les començarà a comercialitzar i, per tant, serà molt més... Obtenir el sodi és molt més fàcil que el liti i, per tant, aquí podria haver un canvi. O sigui, s'ha d'anar seguint tots aquests avenços tecnològics. I l'altra cosa important també dintre d'això de la mobilitat, jo crec, és sobretot començar... O sigui, és important que els privats vagin fent la transició i tothom qui pugui doncs, miri de passar al cotxe elèctric, però també des de les administracions. És clau, i això hi ha ciutats que ja ho estan veient, per exemple, a Xina és un cas molt destacat, la ciutat de Shenzhen, la que està, diguem, a tocar de Hong Kong, allà tenen un parc mòbil que són 22.000 taxis elèctrics i 16.000 autobusos elèctrics. Això ja és l'exemple més gran d'aquest tipus de canvi. Però a Moscou, que a Moscou, curiosament, ells fan el negoci venent gas, ja ho sabem, ho hem sentit aquests dies, doncs
A Moscou tenen 1.000 autobusos al 100% elèctrics, no? I ara, per exemple, a Hamburg n'acaben de comprar 500. O sigui, hi ha molts llocs que ja ho estan veient i estan fent grans comandes d'autobusos 100% elèctrics. I això jo crec que des de Barcelona s'està començant a fer aquest petit esforç, però potser s'hauria de fer més a fons, no? O sigui, l'informe sobretot el que diu és que fins ara han fet canvis molt progressius, han anat fent canvis però no gaire dràstics, i hauríem de fer un canvi molt transformador, no? Un gran canvi cap a això, mobilitat molt més neta, no, diguem. Irma, de fet, ara ho apuntava en Carles, Barcelona ha estat caminant cap a aquest sentit, n'ha comprat 80 d'elèctrics. Crec que n'ha comprat uns altres tants que no són elèctrics, sinó que són híbrids. Per tant, diguéssim que encara estem en aquest mig camí. Cap on s'ha de tirar. També entenc que fan una zona de baixes emissions i després ve un tribunal i en principi els hi mig tomba. No ha quedat tombada del tot, però bueno, l'ha deixat una mica així, que veurem com ens en sortim. No? Entenc que la situació no és fàcil, però clar, tota aquesta aposta que deia abans en Carles, com la podem i com es pot anar concretant? Sí. Bueno, deixa'm dir que a Barcelona, diguéssim, el 22% de les emissions de gasos amb efecte hivernacle venen de la mobilitat, diguéssim, de la ciutat. Val? Si aquí sumem port i aeroport, diguéssim, la cosa se'n va... Depèn del que consideris, no?, dins d'aquestes emissions, podrien arribar a ser 4 vegades les emissions totals de Barcelona. Vull dir que hem de tenir clar també quin és el paper que té la ciutat aquí, no? Llavors, jo penso que estem fent bona feina en quant a dissuadir de l'ús del vehicle privat, no? I per això, com deies, a fomentar i millorar el transport públic, i això ho hem de fer amb la Generalitat i amb l'Estat, perquè són competències compartides. Això que em dius dels autobusos és una cosa de TMB, jo no em sé les dades específiques, no? Sí que et puc dir que la flota elèctrica de Barcelona l'any 2020 era del 30%, i això inclou els vehicles de parcs i jardins, el cicle de l'aigua, etc. Que ara amb la nova contracte de neteja, que ha sortit fa molt poquet, tindrem 600 vehicles nous elèctrics, només amb aquesta contracte. I, per tant, és cert que l'administració pública, amb la seva contractació, pot ajudar a fer aquest canvi, perquè si tu en les teves contractacions, en les teves licitacions, puntues molt alt aquests criteris, això també fa que el mercat també es vagi transformant. Per tant, aquí tenim un paper important, però diguéssim, el que tenim són 80 autobusos de TMB, però nosaltres tenim 816 vehicles elèctrics, això el 2020, ara més aquests 600 ara que hem comprat, vull dir, no em sé les dades exactament, d'acord? Però vull dir que aquí estem fent un esforç molt i molt important. Però, diguéssim, tot el tema de la mobilitat és molt complicat perquè també, diguéssim, les persones que viuen i treballen a Barcelona, diguéssim, els desplaçaments interns de la ciutat, un 80%, més o menys, es fan a peu, en bicicleta o en transport públic. Només un 20% es mou en vehicle privat. Però, clar, Barcelona al final és un pol d'atracció de persones que o bé passen de llarg però travessen la ciutat, o bé venen a treballar aquí o treballen fora. Llavors, aquests desplaçaments sí que no... Diguéssim que hem de treballar més amb transport públic, sobretot, o amb parks and rides al voltant de la ciutat, per poder afavorir més que les persones puguin accedir amb transport públic. Aquest informe va més enllà d'això que estem parlant ara, va més enllà de la mobilitat, parla de moltíssimes coses, també parla, i aquí deixo la pregunta oberta a qui vulgui respondre, de com han de ser les ciutats del futur i com han de ser els edificis del futur. És a dir, no només qüestiona la mobilitat de cadascú de nosaltres, sinó que també qüestiona com hem de seguir urbanitzant, si és que s'ha de seguir urbanitzant, els espais perquè hi pugui viure les generacions futures. I la pregunta és clara, com han de ser aquestes ciutats, com han de ser aquests edificis? Jo crec que, em permets, Carles, només una petita introducció, però jo crec que aquí Barcelona, com a ciutat mediterrània, és una ciutat compacta, densa, amb mixtura d'activitats, és a dir,
Jo, per exemple, doncs, visc a Camp de l'Arpa i vaig caminant a la feina, no? Vull dir que ja, diguéssim, si tu mires a nivell mundial, doncs hi ha molt poques ciutats que tinguin aquestes característiques, no? Doncs això jo penso una mica que el mateix informe de la IPCC ja diu, que les ciutats han de ser compactes i denses, no? Però s'ha de trobar un equilibri també, perquè si tens una ciutat molt densa vol dir que també tens poc espai per posar-hi verd, i el verd doncs, també fa la seva funció i també és molt important, no? Per tant, bueno, penso això, que han de ser ciutats compactes, han de ser mixtes, han de ser ciutats naturalitzades, has de poder combinar tots els usos que necessites, no? Perquè doncs, tens els usos de feina, tens els usos laborals, no? Els escolars, tens els nanos que van a sortir i volen jugar als parcs i jardins, la gent gran que es vol asseure en un banc i llegir, vull dir que has de poder, amb molt poc espai, donar molts de serveis, però això fa que les ciutats siguin molt més eficients. I en aquest sentit, doncs, Barcelona emet crec que ara no sé si eren 2,4 o 2,7 tones de CO2, en tot cas, menys de 3 tones de CO2 per habitant, que és poquíssim si ho compares amb altres ciutats, no? Això també perquè també és una ciutat mediterrània amb un clima, diguéssim, suau, no? Però això també fa que el repte de reduir les emissions sigui molt més gran, perquè ja parteixes d'una base baixa, no? Carles? Sí, jo suposo que, a veure, jo entenc que ha de ser molt complicat, o sigui, és molt més fàcil, crec, si fas una ciutat nova, fer-la avui en dia, fer-la molt pensada, o si fas una casa nova, i si fas una casa nova, evidentment, faries coses molt més diferents, no? I posaries aerotèrmia, i posaries un terra radiant, i posaries ja directament plaques solars, i la faries superaïllada. Jo crec que l'aïllament és un tema importantíssim, i abans l'Isma comentava sobre això de la rehabilitació de cases i edificis, i això és vital, no? I a banda, jo crec que això també donaria molta feina a molta gent, no? Si es fes un programa molt ambiciós d'aïllar les cases, no? La gran majoria de les cases no estan ben aïllades, llavors per aquí s'escapa molta energia, que són emissions després de CO2, no? Però clar, és molt difícil, un cop tens la ciutat ja feta, doncs de fer modificacions, no? I aquí jo entenc que des de Barcelona s'estan fent molts canvis, no? Jo vaig viure a Canberra uns quants anys, fa temps, a Austràlia, i Canberra és una ciutat artificial, té 60-70 anys d'història, diguem, és una ciutat que es va decidir fer-la en una zona entremig de Sydney i de Melbourne, i si mires una mica el planell de la ciutat, si veus que és tot com molt idíl·lic, no? I quan arribes allà, doncs, tot és com molt fantàstic, l'aire sempre és net, perquè ja bàsicament hi ha ambaixades i prou. I aparentment sí que està tot molt bé, pots anar amb bici en general a tot arreu, però després també trobaràs mancances en temes, jo crec que ara això ja ho han arreglat, no? Però, per exemple, en temes d'autobusos, doncs no estava gens. A les 6 de la tarda o així ja no tenies autobusos, llavors això t'obligava o a anar en bicicleta o si volies anar més lluny, doncs ja a fer servir un cotxe, no? Però sí que el que jo recordo d'allà, vaig arribar-hi l'any 2000 i allà vaig viure en una casa que era una casa d'aquestes passives, i estem parlant de l'any 2000, no? Una casa que pràcticament, o sigui, una dona ja molt avançada en el seu temps, i se l'havia muntat superaïllada, molt ben orientada cap al sud, en aquell temps tenia unes plaques petites per escalfar aigua, no? I la temperatura de la casa era pràcticament constant tot l'any. A més, a vegades l'hivern havia de posar una miqueta la calefacció elèctrica i tal, però era una cosa, vull dir que ja fa temps que es poden fer cases molt ben pensades, no? Llavors jo crec que això, potser la gent, sobretot la gent que construeix nou, hi hauria de pensar molt. Orientem-la bé, pensem que haurem de posar plaques, etc. No? I l'altra cosa és que jo crec que avui en dia, doncs això, tots els edificis nous s'hauria d'obligar a posar plaques a dalt, jo crec que s'hauria d'obligar també a posar carregadors per cotxes elèctrics als pàrquings, tot aquest tipus de coses hauria de ser molt important en els edificis nous, no? Igual que a Barcelona es va començar a obligar, doncs, tots els blocs tinguessin el seu pàrquing, perquè ja no es podia aparcar enlloc, doncs ara també posar carregadors, no? Perquè avui en dia no és tan fàcil de posar un carregador en un pàrquing, no? En teoria ho pots fer, però si els veïns no estan d'acord, etc., doncs sempre és una història, no? Llavors, tot aquest tipus de coses és important, jo crec. Vaja, parlant no fa pas massa amb un arquitecte, em anava una mica més enllà i parlava de prohibir, per exemple, prohibiria els edificis de vidre a Barcelona, perquè som a l'àrea mediterrània i després hem de gastar grans quantitats d'energia en refrigerar aquests edificis perquè si no, no hi ha qui treballi. És a dir,
que de vegades ens emparem amb la modernor d'altres cultures i d'altres països i permetem que es facin coses que a les nostres zones geogràfiques són impensables, com per exemple això, no? Edificis de vidre, per exemple. Va per aquí, Carlos. Sí. De fet, el centre, l'Institut de Ciències del Mar, on treballem nosaltres, jo crec que és un mal exemple sobre això, no? O sigui, aquest edifici es va fer l'any també 2000-2001 i sí, és molt maco per fora i tal, però és això, té molt vidre i llavors energèticament és complicat, no? I llavors ara s'estan intentant, doncs, de fet hi ha un pla per posar plaques solars a dalt també, mirar d'anar canviant les coses per fer-lo més sostenible i que no gasti tant, no? Ara, per exemple, una de les coses que s'ha fet a nivell d'institut, nosaltres fem servir molts congeladors de menys 80 graus, perquè són mostres d'ADN, etc, que s'han de conservar aquesta temperatura, i això gasta molta electricitat, no? Llavors, una de les coses que s'ha fet, i jo crec que és interessant, i de fet ja ve d'altres llocs també, s'ha vist que hi ha moltes mostres que no cal arribar a menys 80, potser menys 70 ja ets capaç de mantenir-ho en condicions, doncs ara baixarem, no sé si tots o pràcticament tots, els congeladors a menys 70, no? I això significa un augment d'energia bastant important, eh? Si és només aquests 10 graus és molt important el canvi. Llavors són cosetes que s'han d'anar fent, no? Però realment és veritat que tot ha anat canviant molt i els edificis ara els faries d'unes maneres molt diferents a les d'abans, no? Abans era tot molt més a l'estètica que qualsevol altra cosa, no? Irma, no sé si vol fer un apunt sobre això. Endavant. Sí, no, estic d'acord, diguéssim, quan tens una ciutat construïda és molt més difícil fer edificis, diguéssim, eficientment a nivell energètic, no? Però no és impossible. Ho dic també perquè nosaltres gestionem un equipament d'educació ambiental que és la Fàbrica del Sol, que és un equipament que antigament era de l'empresa del gas, no? I que fins i tot és un equipament protegit, no? Per la seva estructura, etc. I nosaltres hem aconseguit fer un edifici exemplar en aquest sentit i us convido a visitar-lo quan vulgueu, no? Però tenim des de geotèrmia a plaques solars, també fins i tot les pintures que hem fet servir són lliures de compostos orgànics volàtils, vull dir que es poden fer moltes coses també en edificis ja construïts i patrimonials, no? Això per una banda. I després n'hi ha una altra que aprofito per explicar, no? Perquè tot just fa aquest mes de març hem fet, que és una activitat amb equipaments públics, no? Que han participat centres esportius, escoles, les oficines, no? Per exemple, aquesta oficina, i només amb canvis de comportament, és a dir, canviant, per exemple, la consigna, no? De temperatura o agafant menys d'ascensor i animant a la gent a pujar i baixar escales, etc., hem arribat a fer estalvis d'un 12% de les emissions de CO2. Només amb canvis, diguéssim, de comportament, de conducta i gratis, em refereixo, Un 12% és molt i això, diguéssim, fet de manera senzilla, vull dir que si sobre això t'hi poses més en sèrio, doncs jo crec que pots arribar a estalvis d'un 20% com a mínim. Aquí la qüestió està... Carles, no sé si volies fer algun apunt? No. Digues. No, deia, aquí està amb què aquesta davallada ha de ser global, no només ho hem de fer nosaltres, que ho hem de fer, sinó que hem d'aconseguir que ho facin països que alguns d'ells no volen i d'altres no poden, perquè segurament part del que fem aquí no els deixa, i en aquest sentit també s'hauria de ser just amb tot això. Jo crec que aquí, Carles, és un dels grans reptes, és a dir, entendre que nosaltres hem de fer la nostra part, però que hem de treballar perquè els altres també la puguin fer. Sí, no, totalment. Vull dir, els països desenvolupats han gaudit de poder això, cremar petroli i tal durant molts anys. Hi ha països que estan creixent que els hi dius, no? Llavors, l'important és que ells mirar d'ajudar-los perquè ells no hagin de fer la transició, sinó que ja puguin anar directament a consumir energia molt renovable i tal. Però després vull dir que hi ha molta inequitat, està clar, en aquest tema. Però després l'altre punt, jo crec, clau és que no podem créixer indefinidament. I és l'altre aspecte que jo crec que és important de dir, no? I això, avui en dia, doncs això, qualsevol polític, quan puja al poder, el que promet és que creixerem sempre, no? I aquest tema ja és hora que s'acabi, no? Perquè el planeta és finit, s'està esgotant, diguem, i hem de començar a parar una mica el ritme, no? Llavors, en aquest sentit, l'informe, aquesta sisena entrega d'informes, la segona entrega, la d'impacte,
allà la paraula de creixement surt 15 vegades, per primera vegada en aquests informes. O sigui, fins aquí no havia sortit mai. Vull dir que realment ni es plantejava, jo crec, la possibilitat de començar a decréixer. Fins i tot hi ha qui diu potser no cal decréixer d'entrada, sinó a créixer, o sigui, simplement no créixer, mantenir-te on estàs ara. No? Llavors, això és una cosa que cada vegada s'està veient més clar que s'ha d'anar per aquí, combinar-ho tot, evidentment una transició a energies renovables i després també mirar de frenar, perquè no podem seguir el ritme que anem. No? I això és clau, jo crec. Doncs aquesta és la feina que tenim com a societat, la feina que tenim com a individus. Si volem seguir vivint, si volem morir, doncs no cal que ho fem, escolta'm, ens carreguem el planeta i ja està. Però si realment volem seguir vivint i que els nostres fills ho puguin fer, doncs jo crec que aquesta és la feina que hem de seguir fent. Carles, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i bona feina des de l'ICM. Carles Pelejero, investigador de l'ICM i també de l'Institut ICREA. Que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Irma Ventallol, directora de serveis... Ara intentarem dir-ho bé, de serveis de l'Oficina del Canvi Climàtic i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Barcelona. Moltíssimes gràcies també per haver-nos atès i bona feina. Gràcies a tu, Josep Maria. Fins a propera, a reveure. No és una opció, és una obligació, no hi ha més. O ho fem, no hi ha on escollir.